què tal? Tu com estàs? Perdona si t'he molestat. No voldria fer-me pesat, però crec que això t'ho he d'explicar. M'han coronat emperador, tinc el control de 1000 legions, puc conquerir el món en un segon. No cal que digui res més, que jo ja no canviaré. La meva vida és perfecta, però tu no l'entens. I si no tornes mai més, doncs mira'm i ja em va bé, que ara la vida és perfecta, no em falta de res. Ja veus que no em puc queixar, no tinc problemes de moral. Si em deixes seguir explicant, són 2 minuts, no et faci pal. M'he fet pirata sideral, que està per sobre el bé i el mal. Si veus que caic em tornaré a aixecar. No cal que digui res més, que jo ja no canviaré.